dels conceptes més importants d'economia és el cost d'oportunitat. És allò que sacrifiquem al prendre una decisió. Els metges ho saben bé. Quan els recursos són escassos, penseu en bates, mascaretes i respiradors, el seu cost d'oportunitat augmenta. Quan el nombre de malalts que requereixen ingressar a la UCI és superior al nombre de llits disponibles, el cost d'assignar un malalt a un llit UCI és probablement la vida del pacient que no podrà accedir-hi. Per això cal reduir al màxim el nombre d'infectats diaris, per reduir la demanda de respiradors i salvar el màxim de vides possible. Quan tinguem la temptació de jugar al gat i la rata sortint al carrer més del que caldria, pensem que el cost de sortir a estirar les cames una estona és participar en una xarxa que contagia persones de risc. Pels nostres pares i avis, quedem-nos a casa.